El centre tecnològic Aïnia té nou president, Manuel García Portillo, que ja dirigís l'empresa Tecnidex, exercís este nou càrrec després de ser anomenat en Assemblea General Extraordinària. Representa la innovació del sector agroalimentari de la comunitat valenciana i des d'aquest punt de vista pues és un orgull, evidentment, el que, el que té nombre l'Assemblea General Pues, nuevo presidente de AINIA. García Portillo sustituís a Damián Frontera, quien retira para ser presidente de honor después de DNU Ains en el Carrec. El nuevo presidente y fundador de Tecnidex es ingeniero técnico agrícola, especializado en hortofruticultura, y Finzara ocupaba la vicepresidencia según Adaínia. Tecnidex y AINIA, de alguna forma, hemos sido convergentes y la innovación. ha sido esencial en nuestra empresa y posiblemente una parte de esa innovación también se la debemos a INIA. En esta mateixa Asamblea General Extraordinaria s'ha nomenat com a vicepresident segon Agustín Gregori, conseller delegat de Grefusa i tres nous vocals.